Primer, perquè l'obligació de tot professional és reciclar-se. Saber què hi ha en aquests moments i com pot treballar de manera millor. Nosaltres tots som servidors públics, veritat, funcionaris d'una manera, els docents d'una altra, però tots volem que la nostra societat siga millor i aquesta manera és la millor, formant-nos per treballar de la manera més adequada. Doncs mostrar què fem des d'una administració pública, com era la Diputació de València i els ajuntaments, per fomentar l'ús del valencià. I el que vull mostrar-los és que estem a disposició de tota la societat i especialment dels mestres, perquè ells poden servir-nos de corretja de transmissió de tot allò que nosaltres fem, que no té un altre objectiu que fer que la nostra llengua pugui funcionar en forma normal en tots els àmbits.